Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudiï, o ens el portes a Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudiï, o ens el portes a Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. T'agradaria fer una pregunta als Reis d'Orient? Busques alguna resposta màgica? Vols guanyar fantàstics regals? Deixa la teva pregunta a l'Instagram de TV Mataró abans del 5 de gener. A la nit de Reis, després de veure en directe la cavalcada per TV Mataró, Ses Majestats vindran a plató i us podran respondre. Pots guanyar 300 euros en jocs de taula, de badajocs, i entrades per un grup de 8 persones, per a majors de 10 anys, de Cubic Room Escape. Tot per a un sol guanyador. Sabrem qui és durant el programa Els Reis del Plató del dia 5 de gener. Participa i consulta les bases a l'Instagram de TV Mataró. Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudiï, o ens el portes a Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. Bye.
Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudi, o ens el portes a Miss & Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. I el que li preguntaria als Reis és com fan els regals tan ràpidament. Li vull dir als Reis que com poden ser tan màgics i el que portem a les cartes de Reis, que com saben que el que nosaltres volem que els Reis Mags els portin, els regals. Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudi, o ens el portes a Miss & Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudi, o ens el portes a Miss & Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros. T'agradaria fer una pregunta als Reis d'Orient? Busques alguna resposta màgica? Vols guanyar fantàstics regals? Deixa la teva pregunta a l'Instagram de TV Mataró abans del 5 de gener. A la nit de Reis, després de veure en directe la cavalcada per TV Mataró, Ses Majestats vindran a plató i us podran respondre. Pots guanyar 300 euros en jocs de taula, de badajocs, i entrades per un grup de 8 persones per a majors de 10 anys de Cubic Room Escape. Tot per a un sol guanyador. Sabrem qui és durant el programa Els Reis del Plató del dia 5 de gener. Participa i consulta les bases a l'Instagram de TV Mataró. Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudi, o ens el portes a Miss & Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros.
Pots portar el teu fill a qualsevol escola d'anglès i que l'estudiï, o ens el portes a Miss & Mr. Language i que el parli. Si l'apuntes abans del 12 de gener, et farem un regal per valor de 150 euros.